D'una bala viatgera dic la història verdadera. Una bala buscava una casa al jardí, una casa petita per viure-hi feliç. Prop d'allà passejava un gegant afamat que es menjava les bales de tot el veïnat. La baleta bufona es va despistar i a la boca del monstre va anar a parar. Quina panxa més fosca, quin cau més humit, jo aquí no em quedava ni que em fessin molt ric. Com sortir de la panxa del gegant afamat? Com pujar per la gola i poder així escapar? Ni tu pensis, baleta, que aquí et quedaràs. Ets rodona i viscosa, no pots pas escalar. Doncs caldrà que m'escapi per d'altre forat. Veu allà el gros llomblígol, més no hi pot passar. A la fi un pou albira, un lloc per fugir. S'arrecera i espera fins a fer-se de nit. El gegant aleshores es fa un petarró i la bala ja albira al seu finestró. El gegant se n'adona, la vol retenir, però la bala rodola pel seu intestí. I recorda la història d'aquell patufet que sortí disparat quan el bou va fer un pet. Sorrament que semblava el tret d'un canó i la bala a terra al mig d'una flor. Quina casa més bella! Aquí m'hi estaré. Més la flor diu seriosa: no tens res a fer. Fas pudor i no voldria que la meva olor es confongui amb el flaire d'un brut petarró. Si a l'estany tu et rentessis i et treus lluentor, jo et faré una caseta enmig de la flor. La baleta s'apressa, s'apropa a l'estany i la pobra ensopega. Quin mal averany! Un salmó que remunta per fer la posada es pensa que és ou de la seva nissaga. La replega amb la boca, l'hostatja al ventrell i remunta cascades cap a un gorg plàcid, vell. I en havent fet la posta s'apresta a morir i la pobra baleta de dins pot sortir. Més els ous l'empresonen, no es pot escapar i s'enfonsa i enfonsa al bell mig d'aquell llac. Una nena buscava el gustós caviar i allí veu la baleta lluint com un far. Què és això? Una perleta? I d'on ha arribat? Ben segur que una nimfa aquí l'ha portat. Més contenta que un gínjol la fica al cistell, tot pensant: quan arribi la poso al joiell. Quan a casa ja arriba, corrents va buscar la caixeta que el pare li va regalar. I allí dins ve la fica, la tanca i així sembla ser que el viatge ja toca la fi. Més no passa ni un dia, què dic, ni un minut, que la caixa s'acosta a un bailet rampellut. Vol saber què hi amaga allí dins la germana i endemés el noiet se li obre la gana. Veu la bala i es pensa que és un caramel que allí algú li ha posat, com caigut des del cel. Dels ditets a la boca i després al ventrell, tot baixant per la gola com un caramell. I què has fet, gran sapastre? Te me l'has menjat, la perleta bonica que jo havia guardat. Va corrents a la mare i el pare també, i tots són corredisses i es fer i desfer. Cuiten tots cap a urgències d'un gran hospital i allí el metge l'explora tot fent-li el que cal. Aquest nen, diu el metge, haurà de menjar, que la bala cruspida bé cal defecar. El millor un plat de músic, cal fibra d'esdir, perquè el nen pel seu annus la pugui escopir. A la tassa del vàter instal·len el noi i amatents com l'observen i ell ben cofoll. A la fi sona un cling i després un nou cling i corrents l'infermera ja crida: la tinc! Més no pas una bala, que n'han sortit dos. Una feia de dies ficada al seu cos. Que contenta la bala, ha trobat companyia. No la pensa deixar ni de nit ni de dia. Aquest nen, diu el pare,
Fa anar de gairó. Potser que li poséssim un bon morrió. Ai, no, pare, no ho facis, que gràcies a ell ara tinc 2 veletes a dins del joiell. Potser hauràs de tenir la caixeta amagada, diu la mare amatent, que és de tots l'assenyada. I amagada en un lloc misteriós i secret, la caixeta obliden els 2 germanets. Més a dins molt cofoia s'està la veleta, Pujar l'acompanya una altra amigueta. I el temps passa i els nens han crescut, s'han fet grans, i la nena ve a casa i neix un infant. Un bon dia els avis, allà al recambró, han trobat el joiell amagat a un racó. Mira, filla, ja veus, hem trobat la caixeta que tu un dia fa temps vas deixar amagadeta. Pots comptar l'alegria d'haver-la trobat i a la seva filleta li ensenya de grat. Aquí dins, filla meva, s'amaguen records de la meva infantesa, talment com tresors. I quan l'obren, oh Déus, surten tot rodolant més d'un miler de bales que es van escampant. I aquí acaba la història d'aquella veleta que un bon dia, fa temps, va buscar una caseta.